Benvinguts i benvingudes. Amb aquest missatge us vull donar la benvinguda a la 7a edició de la Fira de l'Ocupació, un esdeveniment de referència al territori que cada any incorpora noves empreses de diferents sectors professionals. Enguany, a causa de la pandèmia, la Fira se celebrarà amb un format virtual i comptarà amb la participació de 55 empreses i entitats del teixit empresarial de l'entorn. Amb la Fira de l'Ocupació demostrem el compromís de la URB envers l'ocupabilitat dels nostres estudiants i titulats. La Fira de l'Ocupació és una gran oportunitat per buscar feina o pràctiques i ampliar la xarxa de contactes professionals. Els estudiants i titulats que us hi connecteu tindran l'oportunitat de ser atesos als estands del pavelló virtual per professionals de recursos humans de les empreses i entitats participants. Finalment, vull expressar l'agraïment de la URB a totes les empreses i entitats participants i animar els estudiants que hi participeu i que gaudiu de l'oportunitat d'establir contactes imprescindibles pel vostre futur professional.